Molt bé. Ara compartiré la meva pantalla, però abans de tot ens presentem. Jo soc la Davina Hernández Leo, soc professora, soc catedràtica en un departament de tecnologies i enginyeries, en aquest cas a la Universitat Pompeu Fabra, però porto 20 anys treballant en recerca i ajudant també en la pràctica docent pel que fa a l'ús de tecnologia en educació. Coordino un grup de recerca a la Universitat Pompeu Fabra que es diu TIDE i que tracta això, avançar les tecnologies per l'educació, també una avaluació d'impacte des d'una mirada crítica de tota aquesta, no? de tota aquesta línia d'ús i d'implicacions d'ús digital quan es fa servir a l'educació. Ja tenim més persones que s'estan. Benvinguts, benvingudes totes. Molt bé. I amb mi hi ha més persones de l'equip del projecte Dicolet, que és el projecte que té aquesta iniciativa d'organitzar els tallers en els que us heu apuntat i que estan relacionats amb el kit que està en camí. Ja hem enviat el kit a totes les vostres adreces i us hauria d'arribar aviat. Amb mi estan persones de l'equip i sí que m'agradaria dir els seus noms i que diguin hola, perquè coneixeu que hi ha gent per sota dels materials que fareu servir i de la preparació del taller. La Belén Beltrán. Gràcies, Belén. I Francisco Pérez. Hola, bon dia. Karina Genoyan. Hola, buenas tardes. Molt bé, gràcies. Inés González. Hola, encantada. Doncs els materials que vereu i la proposta del taller, els vídeos que s'han creat, han estat preparats per aquest equip. És una iniciativa que està finançada pel Departament d'Educació en els fons de MRR que venen del Next Generation per impuls digital a l'educació. Passo ara a mostrar una introducció al projecte per després explicar més coses en concret del taller. Ja veureu, és un taller curtet com a màxim, diem, 5 hores de dedicació com a màxim per poder rebre la certificació i que està associat a un kit que rebreu en una bossa d'aquest tipus en diferents materials que també introduirem. Passo a compartir pantalla. Doncs el taller es titula Oportunitats digitals per a la docència. Kit per a una mirada crítica. El que volem és no donar per sentat que el digital ofereix només oportunitats, sinó que també hi ha riscos, hi ha barreres, hi ha implicacions ètiques que també s'han de considerar, inclús també l'impacte en el benestar docent i d'altres. Llavors, la proposta d'aquest taller és treballar-lo des d'una mirada, dient una perspectiva transversal, informada i crítica. Es centra en el desenvolupament de la competència digital docent des d'una perspectiva molt transversal, que aplica als diferents nivells de la competència digital docent, als diferents nivells educatius, a les diferents disciplines. I des del projecte i des de la formació també s'intenta fer un impuls en el coneixement de les plataformes ja existents de recursos educatius oberts disponibles al sistema educatiu català. I també per aprofitar els recursos que ja estan disponibles en aquestes plataformes i també per, d'alguna manera, ajudar a que es coneguin aquestes plataformes perquè també els diferents docents puguin compartir els materials docents de més qualitat en aquestes plataformes per poder construir de manera col·lectiva una millora digital a l'educació que sigui crítica i informada. Aquest és un vídeo del projecte.
Molt bé, ja heu vist que en aquest projecte tenim tres eixos principals. Un és els tallers que oferim, també el kit que hem creat i que rebreu, i també un concurs de premis d'Icolet que tenen a veure amb compartició de recursos educatius oberts de qualitat, aquells que apliquin des de qualsevol perspectiva una mirada digital. El projecte en global té com a objectiu el que deia, articular inspiració i difusió d'una millora col·lectiva a l'educació des de incentivar la creació i difusió de recursos educatius oberts de qualitat, contextualitzats en diferents eixos temàtics que tenen a veure en diferents mirades de digital, des de l'STEM al pensament crític, a la filosofia maker i d'altres. Sensibilitzar sobre aspectes crítics de la competència digital docent, sobre implicacions ètiques, benestar digital dels estudiants, però també del professorat, i facilitar també processos per a la inspiració mútua en xarxa mitjançant aquests recursos educatius oberts, multiplicant l'aplicació de la competència digital docent. Deia que el projecte ha organitzat tallers. Els tallers s'estan ja realitzant de manera completament presencial o semipresencial i en línia. També hem desenvolupat un kit de recursos que té, sobretot, quatre elements que després explicaré, i després el concurs Premis d'Icolet sobre recursos educatius oberts a diferents nivells, tenim diferents categories. Pel que fa a l'estructura del taller, estem a la sessió de presentació del taller i si mireu, alguns de vosaltres ja heu accedit al Moodle, a l'espai on tenim els materials dels 4 temes que composen el taller, però veureu en el Moodle, després us mostraré que comencem fent una introducció del taller, però després, tot just després d'aquesta introducció, tenim la descripció de les activitats finals avaluables per poder completar aquest taller, aquest curs certificable. Després de les activitats avaluables, cadascuna d'aquestes fa referència a uns dels temes i els materials dels temes estan desenvolupats per sota d'aquest llistat d'activitats finals avaluables. El primer tema té a veure amb una eina digital concreta que es diu Pyramid App, que després explicaré. El segon tema té a veure sobre aspectes crítics de la digitalització a l'aula i es tracta d'un material que permet fer una reflexió sobre els beneficis versus els costos, els problemes, la problemàtica que ens comporta l'ús d'eines digitals en l'educació. El tema 3 també té a veure amb aquests aspectes crítics de digitalització a l'aula des de la perspectiva concreta del benestar docent. I el tema 4 té a veure amb les plataformes de recursos educatius oberts en accés lliure que tenen disponibles al sistema educatiu català, i això ho tractem en un joc que hem dissenyat que es diu ReoJocs. Abans de començar les tasques del taller, us demanem... Continua sol·licitant accés més persones. Abans d'iniciar el taller, us demanarem que completeu un formulari inicial. És molt curtet, de 5 minuts, 7 màxim. De fet, ho faríeu avui i això ja ho tindríeu fet. I després, en acabar les tasques del taller, us demanarem també completar un altre formulari per compartir les reflexions de les tasques fetes. Comencem amb el formulari inicial. Doncs aquí teniu un QR per connectar-vos al formulari inicial i podeu completar aquest qüestionari. Mireu, el kit de recursos que ha arribat ja a Barcelona, ha arribat ja a Llinars i arribarà a les altres localitats molt aviat, perquè ja han enviat els kits a totes les persones que tenien l'adreça postal. Doncs el kit conté sobretot 4 tipus de coses.
La primera cosa, veieu, Pyramid Up, aquí, reujocs, competència digital docent, beneficis versus costos, competència digital docent des de la perspectiva del benestar docent. Us explicaré cadascú dels elements d'aquest kit i treballarem ara mateix ja una tasca, una activitat de la part de la competència digital docent, beneficis versus costos, que ja serà una de les tasques de les 4 avaluables que estan en el curs per poder, d'alguna manera, acreditar que s'ha completat aquest curs. De les 4 tasques que proposem només serà obligatori completar 3, que podeu escollir. Doncs comencem. Pyramid Up és una eina digital que podríem pensar que és semblant al Kahoot pel que té a veure que es pot fer servir en l'aula com a sistema de resposta en l'aula pel part dels estudiants des de qualsevol tipus de dispositiu, pot ser un portàtil, pot ser una tauleta, no? El que sigui és per resposta en l'aula, però té un component d'aprenentatge col·laboratiu i es diu Pyramid Up perquè l'estructura de col·laboració que proposa és una estructura que implementa el patró de col·laboració piràmide o bola de neu. La idea, i en el kit rebreu un fullet que explica la tècnica d'aprenentatge col·laboratiu i també com es pot fer servir l'eina digital. La idea d'aquest patró de col·laboració piràmide o bola de neu, que també es pot fer en analògic, sense l'eina, sobretot quan esteu grups petits, i per això també proposem un pòster que d'alguna manera mostra l'estructura d'aquesta tècnica, d'aquest patró de col·laboració que podeu descarregar del curs i crear vosaltres, imprimir o dibuixar el vostre pòster de Pyramid Up. Proposa que els estudiants fan una resposta inicial de manera individual a una pregunta o a un repte o a una tasca que es proposa en l'aula. Després intentarem fer una activitat nosaltres fent servir Pyramid Up perquè vosaltres visqueu aquesta experiència del patró de col·laboració piràmide o bola de neu. Després de la fase inicial en què cada estudiant respon a la tasca que es proposa, es van creant grups petits que cada vegada després es van fusionant en grups més grans per fer una mena de construcció col·laborativa del coneixement. Es pot veure el que han dit els altres del grup, fer una valoració com si fos una petita revisió entre iguals i després discutir i crear una resposta conjunta acordada a la mateixa tasca que inicialment s'havia respost de manera individual. I així es poden tenir tants nivells de la piràmide com es desitgi, fins i tot per acabar tenint un grup únic a nivell de classe. Però això depèn de la configuració del disseny que cada persona faci, cada docent faci. Facilita assolir un consens comú, una construcció col·laborativa de coneixement. El que diem és que té un impacte positiu en l'aprenentatge perquè dona en poc temps, veureu després, oportunitats perquè tothom, tots els estudiants tinguin l'oportunitat d'expressar el que pensen sobre una tasca, sobre una qüestió, sobre una pregunta que vulguin fer a la seva professora. I després també dona aquesta oportunitat de veure quina ha estat la resposta dels companys, per poder reflectir sobre la confusió que puguin tenir, altres perspectives de la qüestió i després treballar conjuntament discutint la tasca amb altres en tots els beneficis que coneixem d'aquesta interacció entre iguals pel que fa als impactes en l'aprenentatge. Llavors, en aquest curs, el que animem és a reflexionar sobre les possibilitats d'aquesta eina en contraposició a les possibilitats de fer-lo sense l'eina, en paper, per treballar aquesta reflexió que volem crítica i informada sobre fins a quin punt l'eina ens aporta un valor afegit o fins a quin punt la proposta en paper ja ens és suficient, en funció
dels nostres objectius o com nosaltres valorem el valor afegit de l'eina digital. Després us mostrarem l'eina digital i què veu el professor. Després, en el kit, teniu dues plantilles, que són com bastides per poder reflexionar sobre els beneficis d'eines digitals a la docència, però també la perspectiva més de problema, de riscos, d'implicacions ètiques. És una plantilla que és aquesta, està plastificada per tal que com un rotulador d'aquests, que després es poden esborrar fàcilment, la pugueu reutilitzar cada vegada que vulgueu fer una reflexió sobre fins a quin punt l'ús d'una eina digital ens aporta beneficis en contraposició a totes les pegues que pugui haver-hi. Aquesta plantilla la teniu en física en el kit, però també hi ha una versió d'un PDF interactiu en la part digital del kit, que està disponible dins del curs, i ara ho farem a la pràctica. L'altra bastida que hi ha en el kit és també en paper plastificat perquè es pugui reutilitzar en diferents moments de reflexió sobre fins a quin punt l'ús d'una eina digital en concret, que puguin pensar quan estiguin plantejant la possibilitat de fer-la servir o no en la nostra docència, impacta en el nostre benestar com a docent. Fent servir teories que tenen a veure amb el benestar digital, en aspectes de motivació i diferents qüestions per proposar aquest llistat d'ítems per la reflexió sobre l'impacte que pot tenir l'ús d'eines digitals en la tasca docent pel que fa a l'autonomia, la competència i les relacions que percep un docent. Farem ara una tasca d'aquestes de les que són avaluables, si ja la tindreu feta, després la pujareu al Moodle. És la que té a veure amb els beneficis i costos. Heu d'anar al Moodle, com deia abans, i des d'allà heu de seleccionar, ho faré jo també, el curs en el Moodle. Després de la presentació del taller, heu d'anar a activitats finals avaluables. La presentació del taller és el que estem fent avui, llavors això ja ho teniu, diguem-ne, superat. I en activitats finals avaluables us demano que aneu a realitzar una reflexió sobre CDD, beneficis versus costos. I aquí teniu un PDF, activitat, beneficis versus costos. Molt bé. Doncs mireu, teniu aquest PDF, que és aquesta bastida, teniu la versió física en el kit, però aquesta seria una aproximació a la versió digital. Us demanem que cadascú de vosaltres pensi en un cas d'aplicació d'eina digital en la vostra acció docent. Pot ser una eina que ja esteu fent servir o que esteu considerant fer servir, el que vulgueu. Cadascú fa una proposta del seu cas i poseu aquí, en el PDF, podeu escriure, per exemple, jo faig descripció del cas. Intel·ligència artificial, posaré generativa, com ara ChatGPT, que ara com que està de moda jo, faré aquest, però vosaltres podeu fer qualsevol, Podeu posar la disciplina i el nom de l'eina concreta. Ens aniria bé, també el nivell educatiu. Aneu deixant, que quedi ben registrat, perquè si no, després, com que us demanem pujar la versió completada. I ara comenceu a fer una valoració sobre els beneficis que comporta aquest ús d'una eina digital en la vostra tasca docent. Per exemple, primer punt de beneficis. Possibilita plantejar situacions d'aprenentatge que no són possibles sense tecnologia. Aquí teniu un comentari per si no està suficientment clar aquest element en aquesta bastida de reflexió. I valoreu entre 1 i 10.
Com penseu vosaltres que l'ús d'aquesta eina, la vostra tasca docent, pot possibilitar o us possibilita situacions d'aprenentatge que no serien possibles sense tecnologia, i poseu el valor. Una altra, possibilita plantejar situacions d'aprenentatge més efectives, que els estudiants poden aprendre més en el mateix temps, però poden aprendre més perquè eleva l'exigència educativa, per exemple. Disculpa, pot ser qualsevol eina digital que utilitzi a l'aula? Sí, qualsevol, la que vulgueu. Merci. L'altre element, el tercer en beneficis, és possibilitar plantejar situacions d'aprenentatge més eficients per l'alumnat. Això té a veure amb aprendre el mateix però en menys temps. Amb menys temps, amb els estudiants en l'aula, podeu fer el mateix que sense tecnologia faríeu amb més temps. Guanyeu temps, o els estudiants guanyen temps perquè ho feu en tecnologia. L'altre punt, el quart, és millorar en eficiència però des del punt de vista del professorat. Vosaltres, com a professores, com a professors, optimitzeu l'ús del temps vostre. Ajuda el professorat en les seves tasques. Us fa estalviar temps o ser més productius. I valoreu fins a quin punt això es possibilita en aquesta eina que esteu analitzant, la vostra, la que heu escollit. Possibilita plantejar situacions d'aprenentatge. Aquesta seria la cinquena. Situacions d'aprenentatge més autèntiques. Això té a veure amb què l'escenari d'aprenentatge és més proper a la vida real en comparació amb recursos educatius tradicionals. I poseu el valor que li doneu a la rellevància d'aquest aspecte si creieu que és un benefici que us aporta aquesta eina. Possibilita plantejar situacions d'aprenentatge més motivadores o amenes, perquè augmenta l'interès de l'estudiantat, augmenta la curiositat, fa que l'experiència sigui més personalitzada, més interactiva, i desperta, connecta amb motivació, com si diguéssim, intrínseca, d'aquesta que fa que l'estudiantat aprofite més, amb més motivació, la proposta didàctica. I després es treballa la competència digital. Alguns de vosaltres potser esteu fent servir algunes eines digitals a l'aula perquè teniu també aquest objectiu de treballar la competència digital de l'alumnat. Doncs poseu la valoració d'aquest benefici segons sigui el cas. En cada cas serà diferent. Recordem que això és una bastida per nosaltres poder reflexionar quins són veritablement els beneficis que ens comporta l'ús d'una eina digital en la nostra tasca docent. Per nosaltres com a docents i també quan la fem servir en els estudiants. Si penseu que vosaltres identifiqueu altres beneficis que no estan en aquest llistat, ho podeu també afegir altres beneficis que vosaltres penseu que comporta l'eina, la descripció del cas vostre que esteu plantejant. Ara anem als costos. Alguns dels costos podrien ser els següents. I si vosaltres penseu que potser hi ha altres problemes, altres riscos, altres implicacions, també després en la reflexió final que us demanarem a sota també podreu afegir. Els que nosaltres hem posat en aquesta bastida. La primera és que pot generar desigualtat, segons quin sigui l'eina. En alguns casos podrien ser de pagament i no tots els estudiants podrien accedir-hi, o hi ha diferències en els nivells d'habilitats digitals dels estudiants i llavors no tothom podrà fer-lo de manera correcta. No sé, això dependrà del cas. En alguns casos, això no serà un problema.
us poseu la vostra valoració. Una altra seria no es té control i coneixement en relació amb les dades i la penjada dins del món digital. Això té a veure amb privacitat, no? En l'ús de les dades. En alguns casos no tenen aquest control, segons siguin les eines digitals que fan servir. I poseu vosaltres la valoració de fins a quin punt això és rellevant en el cas de l'eina i del cas que esteu analitzant. Després tenim una altra, que és contribuir a l'impacte mitjanambiental, a la penjada de carboni. Per exemple, aquestes eines digitals on les tecnologies que les fan possibles li calen molta capacitat de computació, doncs tindran un impacte molt alt en la penjada de carboni. Per exemple, enforteix interessos d'organitzacions. Hi ha eines que són més transparents o que no lo són, o eines que són propietàries d'empreses que tenen els seus propis interessos, no? I en alguns casos, segons com sigui, no sempre que siguin propietàries és dolent, no? Però en alguns casos, potser, o segons sigui la perspectiva de cada docent, això pot tenir una rellevància o no, i cadascú fa la valoració en el seu cas, de la seva perspectiva i de l'eina que estigui analitzant. Un altre punt seria que els estudiants no ho facin servir de manera correcta, no? I llavors que hi hagi un perill de que l'eina, més que ajudar en el seu aprenentatge, sigui una barrera, no? Faci que els estudiants facin servir l'eina com a substitut en la realització de les seves tasques i realment no facin servir l'eina de manera correcta i llavors en aquests casos no aprendran. Això pot ser un risc que dependrà del cas, però és un element a considerar en aquesta balança de beneficis i problemes. Pot reforçar biaixos o confondre si no s'utilitza correctament. En alguns casos, si no es sap utilitzar l'eina de manera correcta, el resultat pot ser confús o erroni i pot contribuir a la confusió en els aprenentatges. Pot afectar el benestar docent, per exemple, si els docents que fan servir les eines no les coneixen de manera suficient, no les controlen, podria ser una perspectiva de que això pot afectar el benestar del professorat si no es té la formació adient per fer servir aquestes eines. I després pot afectar el benestar de l'estudiant. Això es pot mirar des de diferents perspectives, no? Una podria ser el crear una dependència de l'ús d'aquestes eines, si no el plantejament de l'ús de l'eina digital, segons sigui el cas, no es fa de manera correcta, no? Doncs poseu les valoracions, espero que mentre he anat explicant els diferents elements ja teniu les valoracions i ara us deixaré 2 minutets perquè feu una reflexió final sobre com comparen els beneficis amb els problemes o els costos i, fins a quin punt aquesta comparació ajuda en la presa de decisions sobre quan, fins a quin punt i com fer servir l'eina en un cas, l'eina que esteu analitzant en un cas, en una situació d'aprenentatge. Esteu fent ja una de les tasques avaluables que té a veure amb un dels temes, una de les unitats que tenim en el taller d'Icolet. Hem treballat una mirada crítica informada per la reflexió del valor afegit, dels beneficis de l'ús d'eines digitals a la docència, quins són els possibles criteris que hem de tenir en compte a l'hora de prendre decisions, fins a quin punt fem servir aquestes eines en la nostra tasca docent en els nostres estudiants, també considerant no només els beneficis, sinó també els riscos, els costos, les implicacions ètiques, com deia, per tenir la mirada global.
i poder entendre quan els beneficis superen els costos i llavors, o tenir en compte quins són els paràmetres de problemes, de costos, per poder-los treballar de manera que es minimitzin. Un altre material al kit de Colet és el ReuJocs. Teniu en el kit allò que és un joc de cartes que ve una brossa d'aquest tipus, on hi ha una sèrie de cartes que descriuen les característiques principals de plataformes de recursos educatius oberts disponibles en el nostre sistema educatiu, com si diguéssim. Cada carta explica, per exemple, si miren Stemarium, la carta de Stemarium explica les seves característiques principals. Temàtica STEM, metodologia que són diverses, etapa educativa, hi ha recursos per a totes les etapes, tothom pot compartir recursos nous i es genera una comunitat de docents. Hi ha tota una part de comunitat on es pot contactar amb altres docents o entitats de diferents tipus que també proposen activitats i recursos en obert per treballar temàtiques STEM. I això per altres, fins a un total de 14, si recordo bé, plataformes de recursos educatius oberts diferents. En aquest joc de cartes també hi ha cartes de preguntes per poder jugar en grup entre 2 i 4 persones de tal manera que es puguin conèixer i aprofundir de manera lúdica sobre quines són aquestes plataformes de recursos educatius oberts presents en el territori català. El joc també incorpora les instruccions per poder jugar. I a més hi ha una carta de criteris de qualitat sobre els recursos que es comparteixen en obert. Dient que el termini per completar aquest curs és fins al dilluns 29 de febrer, teniu tot aquest mes per completar el curs. Donarem el curs com a completat quan es facin 3 de les 4 tasques que es presenten a continuació i que teniu allà, ja heu vist, en el Moodle. La primera és una reflexió sobre l'aplicació de PyramidApp com a eina digital en la vostra pràctica docent. La segona seria fer una reflexió sobre els beneficis i costos associats amb la digitalització en l'entorn educatiu per un cas concret. Això ja ho he fet avui, ja heu completat una de les tasques avaluables, aquesta ja la tindríeu feta. Després una altra és la reflexió sobre la perspectiva de benestar docent. També seleccionareu un cas d'eina digital aplicat en la vostra pràctica docent, que ja apliqueu o que esteu considerant aplicar, i en allò també completeu una bastida per reflexionar sobre la perspectiva del benestar docent. I la quarta és crear un recurs educatiu obert per pujar-la a una de les plataformes suggerides, que són totes aquestes plataformes que estan en les cartes del ReuJocs. Podeu seleccionar d'aquestes 4 tasques quines són les 3 que completareu i teniu material associat a cada una de les tasques, cadascuna de les tasques en les unitats que desenvolupen a continuació, des de la 1 fins a la 4. A més, volem compartir la informació sobre el concurs, els premis d'Icolet. Teniu al kit un dossier informatiu sobre aquests premis, però a la web d'Icolet teniu tota la informació i les bases del concurs. El que busca aquest concurs és poder donar difusió a propostes en educació formal, no universitària, que s'apliquin competència digital docent en format de recursos educatius oberts. Hi ha 8 categories i per diferents etapes educatives, des d'infantil fins a cicles formatius. I després estan desglossades també, a més en etapa educativa, també en el nivell de col·lectivitat. A més de tenir diferents etapes educatives, després tenim premis que són individuals per un docent individual que comparteix un recurs educatiu obert que aplica competència digital, però també tenim nivell de col·lectivitat a nivell de centre
i nivell de col·lectivitat a nivell de col·laboració entre centres. Hi ha els premis, els guardonats, és un certificat més un guardó, també hi ha certificació per als nominats i una entrada per poder participar en la STEM Conference Barcelona, que serà a l'abril, i després també hi ha una dotació econòmica pels guardonats tant per nivell educatiu. En el premi de professorat individual és de 1.000 euros, però a nivell de col·lectivitat de centre o entre centres és de 3.000 euros. La data límit de presentació de candidatures és el 15 de febrer. Ara farem una activitat fent servir aquesta Pyramid App, que és l'eina digital que us proposem explorar en la primera de les tasques que es proposen en el taller i de la qual teniu un fullet en el kit. Ara vosaltres experimentareu, com a estudiants d'aquest taller, l'ús d'aquesta eina digital. Després, si voleu, la podeu provar en el vostre context o reflexionar sobre l'ús d'aquesta eina digital en contraposició a poder aplicar també el mateix patró en paper, que també seria possible, però potser l'eina digital es pot aportar algun valor afegit que en alguns casos pot ser interessant i en altres casos potser no cal. Doncs si us podeu connectar, sobretot ens agradaria si us connecteu a aquesta URL des dels vostres ordinadors. Si algú prefereix fer servir el mòbil, doncs teniu el QR, però sempre és més amable treballar en un ordinador. Doncs també si l'equip posa la URL, ja l'ha posat la Inés, moltes gràcies, doncs us connecteu allà. Jo ara passaré a una altra pantalla també per veure que us esteu connectant en aquesta aplicació i així també tindreu aquesta perspectiva del que veu el professorat. Envieu la vostra resposta a la pregunta perquè consideres que és important tenir una mirada crítica en relació amb la digitalització de l'entorn educatiu. El temps és limitat. Jo puc veure els que ja heu enviat, el Vicent ja ha enviat, el Xavier, la Mireia, el Francisco, la Marta. Molt bé. No mostro més de les respostes perquè si no, després la resta es viaixa. Però després què passarà? L'eina us posarà en grups d'unes 4 persones. Veureu el que han escrit els altres membres del vostre grup i hauríeu de fer una revisió entre iguals, molt senzilla, és només una escala de valoració d'estrelles per dir el vostre nivell d'acord sobre la resposta dels altres participants. Doncs feu una valoració en una escala, tenim aquí el fullet, en una escala d'estrelles, la valoració de les respostes dels altres, ara quan tots hagin enviat. Ara us sortirà, ara ja us hauria de sortir les respostes dels altres. En el vostre grup tindreu unes 3 respostes d'altres, 2, 3 o 4, en funció de com hagi estat la formació de grups. I aneu posant aquestes estrelles en l'escala de valoració segons el vostre nivell d'acord. Passem a l'última fase d'aquesta activitat piràmide. Hem fet només 2 nivells, individual, valoració entre iguals, i ara el que veieu és una interfàs en el llistat d'opcions de respostes dels companys i la vostra a la mitjana de les valoracions en les escales que heu valorat el nivell d'acord en aquestes respostes. Després veu una interfície per xatejar, per debatre la resposta a la pregunta i després un editor per poder posar una resposta conjunta, creada conjuntament. L'editor, la part de col·laboració no és que acabi de funcionar del tot perfecta, llavors el que sí que us recomanem és que en el xat us poseu d'acord en quina persona del grup escriurà en l'editor la resposta conjunta. Podeu tenir en compte
és clar, la resposta és individual i sobre aquestes i en funcions de la valoració construir aquesta resposta conjunta. Doncs endavant, feu servir el xat per posar-vos d'acord i endavant en escriure la resposta conjunta. Si penseu que ja una de les respostes és prou bona i que no cal millorar-la i aquesta ha estat la més valorada en el grup, llavors no cal fer servir l'editor i aquesta ja serà seleccionada com l'opció acordada pel grup. Doncs us deixem uns minuts per a allò. Doncs ara quan acabi ja posi aquí, no espero tot el temps, acaba l'activitat i ja veig quines són les respostes guanyadores o les respostes acordades per cada grup. Molt bé, molt interessant i clar, molt en línia també en la tasca que hem fet d'intentar poder tenir aquesta bastida de reflexió sobre beneficis i costos que poden anar ampliant perquè la llista no és completa. Són les coses que sabem que hem de considerar des d'una mirada crítica informada perquè sabem que aquests són els punts claus on les eines digitals podem d'alguna manera ajudar en la tasca docent, millorar els escenaris d'aprenentatge, però també tota la part de crítica, d'implicacions, riscos, debilitats i limitacions. Molt bé, teniu preguntes? Hem treballat la part del kit del piramidat, la part del kit de beneficis i costos. Hem introduït els diferents elements del kit. Heu completat ja una de les tasques del curs. I ara podeu, si voleu, completar fins i tot la reflexió de la utilitat de Pyramid App digital en contraposició a un possible una implementació en paper o d'aquesta estratègia de piramidat. Ja heu vist que, a més d'estructurar com es fa la col·laboració entre vosaltres, jo he pogut visualitzar en cada moment que cadascú de vosaltres les respostes individuals, què estava passant en els grups. He pogut controlar el temps. Llavors, he fet aquest escenari, aquest escenari d'aprenentatge el més òptim possible des del punt de vista de l'ús del temps. Puc mirar després amb calma les vostres respostes individuals per veure on hi havia més confusió, que no havia en aquest cas, però més confusió, més contradiccions, més acords per preparar següents activitats. Tota aquesta monitorització de respostes i optimització del temps fa que la meva tasca docent sigui més efectiva, però també el temps dels estudiants. Amb més temps puc fer una tasca que em portaria més temps sense l'eina digital. I també estructura aquesta interacció que de vegades costa més fer-la sense aquestes eines que també són unes bastides en la seqüenciació de les tasques dels estudiants. Qualsevol cosa teniu el correu electrònic dicolet@upf.edu, també teniu la web amb tota la informació.